Sabeu el conte de la Maria la Castanyera? No us l'han explicat mai? Doncs ara ho farem. Però per fer aquest conte necessito ajuda. Algú que vulgui fer de castanyera. La castanyera, aviam. El David la triarà. Ara el David li heu de fer la pilota, Va, David, jo, saps? Veus, ara porta aquí tot el material. Aviam, ha vingut d'Amazon, això? Vale. Aviam, qui farà la castanyera? Aixequeu el dit. La castanyera, aviam. Aviam. Vinga, ja tenim aquí la castanyera, aviam. Ara has de triar un. Va, triga tu, va. La castanyera surt sempre cada octubre i arriba de les muntanyes. Castanyera de Halloween. Li has de posar el davantal, per això, si no malament, Ara hi posarem un davantal, també. Mira, cap aquí. Ja estàs? Un moment. Falta el cistellet. Molt bé. Aviam, mira, cap aquí. Com et dius? Com? Aviam, un moment, fem una mica més músics, un moment. Com et dius? Sofia. Molt bé. Perfecte. No, aparta una mica perquè aquí hem de córrer una mica. Aviam. La Sofia farà de Maria la Castanyera. Un fort aplaudiment per ella, sisplau. Saluda al públic, saluda. Molt bé. Aquesta va per artista, Ara necessito algú que vulgui fer de castanyer. Un castanyer, El David el triarà. Un castanyer, aviam. Aquest, de castanyer. Posa-li el barret de castanyer. Li va una mica gran, però bueno. Aviam, com et dius, castanyer? Adrià, mira, Adrià. Ell també s'ho diu, Adrià. Molt bé, aviam, ja tenim la castanyera i el castanyer. Ara ens faltarà un personatge que segurament no el coneixeu, però que també participa d'aquest conte, que és el boticari del poble. Sabeu què és un boticari? No, sabeu què és un boticari, sí o no? Aviam. El boticari és el farmacèutic de la mitja, els d'edat mitja. A l'edat mitja no tenien farmàcies i tenia un boticari que feia putingues. Quan tenien mal de panxa, mal de cap, Doncs ara triarem un boticari, va. Qui vol fer de boticari o boticària, Boticari o boticària, qui pot ser qualsevol? David, tenemos la enfermera perfecta. ¿Qué? Molt bé. Ja estem triant. Mira, la boticària que és infermera també. Perfecte, ja ens va bé això. Aviam. Ara li hem de posar el gorro de boticari. Vine cap aquí, boticària, vine. Espera't, els polvos màgics. Sempre, del mal de panxa. Aviam, com et dius tu? Ivet! Un fort aplaudiment per l'Ivet! Saluda al públic, saluda. Ole, perfecte. Vale, perfecte. Doncs ara, assenteu-se tots perquè ara hem de triar uns personatges que faran de dolent, que no sabem, no us diem qui són, però el David només triarà gent que estigui assentada a terra. Si no està assentada a terra, no els triarà. El cul ha de tocar terra. Sí, els tries i te'ls emportes. Una més. Vinga, va, emporta-te'ls. Vinga. Aneu amb el David. Vosaltres no, vosaltres veniu amb mi. Ara, atenció, va. Ara t'ho posarem a la teva botiga imaginària, que és aquí, per fer les putingues. La castanyera aquí, perquè aquí hi ha